L'Ajuntament de Portell ha realitzat un test ràpid de detecció de la Covid-19 a tots els veïns i veïnes de la localitat. Les proves s'han dut a terme aquest dissabte a la plaça del municipi de manera voluntària. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dilluns 29 de juny. Avui a més d'aquesta notícia també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El president de la Diputació, José Martí, ha visitat aquest diumenge Castelldecabres per veure les actuacions que s'han dut a terme al municipi, com ara la restauració del retaule de l'església de Sant Llorenç. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre aprova per unanimitat una moció del grup de Movem Terres de l'Ebre, que s'oposa al transvasament de l'Ebre a Cantàbria la tretzena edició dels Premis Federico Mayor Zaragoza en guany seran virtuals i homenatjaran a Montse Esteve, víctima de la Covid-19. Instalen una webcam per seguir en directe el període de cria d'una parella de mifes a la reserva ornitològica del Riet Vell Delta de l'Ebre. L'Ajuntament de Portell ha realitzat un test ràpid per la detecció de la Covid-19 a tots els seus veïns i veïnes. Les proves s'han dut a terme de manera voluntària. Amb l'arribada de la nova normalitat, l'Ajuntament de Portell veia totalment necessari realitzar el test a tota la població per veure la situació actual, ja que durant aquest temps el municipi ha comptat amb tres casos positius. En és una que és voluntari de la gent, i a la vegada des de l'Ajuntament vam pensar que era una necessitat. El fer una radiografia d'un moment, d'un punt d'en quin estat se troba. Un municipi com Portell, que havien tingut tres casos declarats, quatre, un altre que era de fora, i que no n'apagarem cap més, pues, eh, fer pensar que algo no mos hi sigui Els tests es van dur a terme a la plaça de Portell des de les 9 i mitja del matí i per edats començant pels més majors del municipi. Ho fem així a la plaça, aire lliure, Després ho vam organitzar per edats. En avui mig ja que seria com estaria, aquesta gent ja té experiència, n'han fet a diversos llocs i es comencem per, per ixa tramo d'edat de major jove a menor i es comencem a fer-los després als 10 minuts, es diuen els resultats a cada un i funcionant d'aquestes maneres de Xina. Des del consistori es confiava en el fet que no es produïren grans sorpreses i, sobretot, que no aparegueren nous positius. Amb tot, les proves han donat a conèixer que un grup de persones pertanyents a diferents famílies han generat anticossos davant la malaltia. A més, ja n'he vist una. Gent que ho ha passat, que era el més normal. Gent que ho hagi passat, el que no voldria és que m'ho hagués cap positiu, era actiu. Però coses com les que mos han anat així, eren coses que s'esperaven. És aixina. Així, els tests ràpids han servit per a conèixer la situació actual en la qual es troba Portell, un municipi que ha comptat amb casos positius que fins i tot han requerit l'ingrés de pacients a la unitat de cures intensives, però que ara es recuperen satisfactòriament. Castell de Cabres ha rebut aquest diumenge la visita del president de la Diputació de Castelló, José Martí, el qual feia balanç de les actuacions que s'han dut a terme al municipi del primer any de govern. El president de la Diputació, José Martí, acompanyat per diferents diputats provincials, han visitat aquest diumenge Castell de Cabres, el municipi més petit de la comunitat valenciana, i on des de Diputació de Castelló s'han dut a terme diverses actuacions. A la visita, l'alcaldessa de Casa i de Cabres, Maria José Tena, agraïa la presència del president i feia un repàs de les obres que s'han executat a la localitat mitjançant el pla 135. Eh, pues así, en els últims anys, nosaltres, en el pla 135, que ens donen ahir uns diners i cada any ens van donar uns poques més, que sempre és d'agrair, han fet eh, fem una part en obra i l'altra pues, ja ho anem destinant a, a altres gastos de l'Ajuntament han eh, fet el que és la Hem començat a fer els carrers del voltant de, de l'església, que això ja s'ho van fent en el 2018 i 2019, i després també hem fet obres d'accessibilitat. A les costes d'ací del poble, i on estan les calçades, que hi ha més perill, han posat de baranes per poder protegir, per poder ser, caminar millor. Aprofitant la presència de la diputada de Cultura, Ruth Sanz es visitava també l'església de Casell de Cabres que acull el retaule de Sant Josep, recentment restaurat. La veritat és que el retaule estava en molt males condicions, s'ha tingut que fer un procés minuciós per a desinfectar tota la fusta, que el que ens han explicat els, els tècnics del servei és que ha sigut molt laboriós perquè, a més, no era un retaule en si, tot, tot un, sinó que eren eh, diversos eh, espais no?, de quan quedava de la garra que segurament se va cremar. La veritat és que els tècnics estan molt contents, naltros que ara l'han pogut veure in situ, sols l'havien vist en fotografies, també podem dir que ha quedat molt bé i bueno, ara hem estat parlant ja de futures actuacions que també el Servei de Restauració podrà fer en altres eh, coses d'aquí, de Castell de Cabres, i segur que quedaran també igual de xules. El president de Diputació, per la seva banda, es mostrava satisfet de celebrar el seu primer any al capdavant de, de Diputació a Casa i de Cabres. Eh, en el seu moment ja va ser el Maria José la primera alcaldessa que vam rebre i després a Amparo, no? el poble més xicotet o amb menys habitants, no m'agrada dir menú perquè són pobles grans també, moltes coses, el poble amb menys habitants i, el, i la ciutat eh, que és eh, Castelló. I entonces eh, hem volgut huir, eh, estar així per dir-li a tots els pobles d'interior que aquesta nova diputació no es deixarà enrere, que ells estan molt presents en les nostres polítiques i això, efectivament, ho hem pogut veure avui també eh, in situ. Tanmateix, Martí ha remarcat tot el treball que s'ha durat a terme des de Diputació en aquest any 2020 tan dur marcat per la pandèmia, així com les futures actuacions que es duran a terme a Casell de Cabres com n'és la reforma del carrer Major, la qual es desenvoluparà a través d'una ajuda de 65.000 euros del pla 135 que també servirà per a cobrir la despesa corrent. Bars i terrasses plenes, establiments i parcs oberts i gran presència de gent amb mascareta. Així és com el municipi de Benassal viu la seva nova normalitat. A poc a poc, la localitat ha pogut recuperar gran part dels serveis, així com l'oficina de turisme i l'atenció presencial en els equipaments municipals. En les darreres setmanes, Benassal ha recuperat pràcticament tota la seva activitat. Els bars i restaurants han obert un altre cop i ara també l'Oficina de Turisme i l'Ajuntament, que també ofereix atenció presencial. Ens han dit que han adaptant un poc a la situació, perquè això és nou per, és nou pa tots. Eh, pues ja tenim obertes també el que són les oficines de turisme, totes les activitats que fem, ho fem un poquet, eh, les visites ja des d'això pues, a demanda, perquè clar, obrir edificis tal qual és un poc complicat, pa, pa, pa perquè si no la gent no poden tindre les mesures que, que cal. Eh, per exemple, el que han fet també és així al centre, el que són els dissabtes de vespre i el diumenge tan calo, perquè les terrasses es pues, puguin complir les distàncies de seguretat i al final un poquet dinàmic per l'economia perquè aquesta temporada ha sigut molt complicat per a tots els establiments. En aquests mesos de confinament, els establiments del municipi han estat un pilar fonamental, així com els gestors de solidaritat comunitària, els quals han aportat esperança i suport per a aquells més vulnerables, fet que des de l'Ajuntament han volgut reconèixer. Durant el confinament ja van haver un grup de voluntaris, eh, comento també això, un grup de voluntaris que vam estar ajudant a tota la gent major, eh, tots els que estiguen a casa, i ajunen els comerços, estan tots coordinats, comerços, farmàcia, per poder portar els, el menjar, els medicaments, aquest grup de voluntaris, jo des d'ací encara es vull dir mil gràcies, perquè encara me recordo aquell dia 14 de març que ens van ficar tots ahir baix a la placeta va veure com organitzàvem això, que van acudir tots i no sabim si l'estat d'alarma duraria 15 dies o 3 mesos com ha durat. I després també als establiments, també eh, mil gràcies per tot el que han fet, han sigut uns superestabliments i ells han estat a l'altura i també pues, hem de reforçar el comerç local perquè al final és el motor de vida de, de tots aquests pobles i hem d'estar ahí per donar suport. Amb els bars i restaurants oberts i els establiments a ple rendiment, Benassal recupera l'activitat i la vida social però sense abaixar la guàrdia. De moment, el que sí que es mantindrà tancat és el balneari. Per la seva banda, la piscina municipal estarà disponible per als usuaris a partir del 2 de juliol. El Consell Comarcal del Baix Ebre rebutja un trasvasament de l'Ebre a Cantàbria. El ple de l'ENS Comarcal va aprovar per unanimitat una moció del grup de Movem Terres de l'Ebre que s'oposa a aquest trasvasament i insta a la Generalitat a convocar la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre va aprovar divendres per unanimitat una moció del grup de Movem Terres de l'Ebre que s'oposa a un transvasament de l'Ebre a Cantàbria. La Junta de Govern de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha acordat un transvasament de 4,99 hectòmetres cúbics d'aigua de l'Ebre cap a la ciutat de Santander. El portaveu de Movem, Jordi Jordan, reclama un posicionament clar per poder aturar aquest transvasament. No entenem com pot ser que fins ara només hagi sigut el govern d'Aragó i l'Ajuntament del Canyís que es en contra dins de la Confederació Geogràfica de l'Ebre, en tot cas nosaltres el que reclamem és que la part catalana convoqui la Comissió de la Sostenibilitat perquè allà sí que estan la Plataforma en Defensa de l'Ebre, la Comunitat Científica, els ajuntaments, el Govern de l'Estat i la Generalitat i que poguéssim, per tant, posicionar-nos també igual que l'Aragó en contra d'aquest transbassament que esperem aturar-lo entre tots. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Javier Faura, va afirmar que aquest transbassament és un escàndol i va deixar clara la postura contrària de l'ens comarcal. És un escàndol i és un escàndol la manera en què ho tracta la Txè. És a dir, en lloc d'acudir a de demanar la petició ordinària, que, que en definitiva s'estan agafant són 5 hectòmetres cúbics, demanem només 4,99 per evitar-se el tràmit del, del plenari de la Txell. Per tant, el debat agre que hi hauria com a conseqüència d'un altre trasbassament. Un trasbassament a favor de Cantàbria és un perjudici, sempre és un perjudici, per al final de la conca, és a dir, per les de l'Ebre. I per tant, el Consell Comarcal sempre estarem davant i cridant en contra de qualsevol tipus de trasbassament. En el ple també es va aprovar una segona moció de Movem Terres de l'Ebre que insta el govern català a situar la seu central de l'Agència Catalana de la Natura a les Terres de l'Ebre una d'Esquerra de suport a les lluites per a l'eliminació de la discriminació racial, la proposta de l'agrupació de penyes i comissions tauriners de les Terres de l'Ebre, presentada per Junts per Catalunya per a donar suport i ajudar a les ramaderies de bous braus amb l'abstenció de Movem, per contra el ple a rebutjar la moció de Junts per Catalunya que exigeix la suspensió de les sancions previstes al col·lectiu de caçadors. La moció va rebre el vot en contra dels consellers d'Esquerra i Movem, l'abstenció de Ciutadans i els vots favorables de Junts per Catalunya i el PSC. L'Ajuntament de Font d'Espat del Matarranya s'ha volcat en intentar ajudar al màxim per fer front a la crisi provocada per l'actual pandèmia. Tots els regidors del consistori van votar a favor d'aprovar tot un seguit de mesures econòmiques que ajuden al teixit productiu i a les famílies de la localitat a remuntar aquesta situació. La principal mesura que va confirmar el ple de Font d'Espala va ser l'abstenció dels pagaments dels alquilers dels locals de titularitat municipal durant tot l'estat d'alarma, una mesura que ja van aplicar des de l'inici d'aquesta. També van establir la reducció per l'impost de vehicles. Tots els vehicles matriculats a Font d'Espala, que ja tenim l'impost al mínim, doncs ara el 2021 farem una reducció del 50%. Jo crec que això sí que serà una medida per a tots eh, que, que pot favorir i pot ajudar a tirar una mica per avant. Ja dic que les mesures no són molt contundentes en moltes quantitats, però sí que suposen per a un ajuntament com és Font d'Espala, que és menut. Una altra mesura estava destinada a fixar població al territori, un dels problemes que més afecta als pobles d'interior a veure si intentem evitar una mica la despoblació o ajudar una mica a la gent jove, no és molt, però bueno, tots els naixements que hi haguen eh, se donarà 500 euros. Bé, bueno, els requisits són que ha d'estar, com a mínim, ha d'estar sis mesos antes de tindre, de tindre el fill i, i bé, bueno, la veritat, aquesta medida la donarem molt gustosament. Si hi ha algun naixement a Font d'Espala, que compta uns 500 euros. A més, van acordar en ple, com ja tenien previst, l'exempció del pagament d'impostos de les llicències d'obres derivades pels danys causats pel temporal Glòria, que va afectar greument el Matarranya a principis d'any. El Pitalaero SL crearà 30 llocs de treball a la comarca dels Ports. La nova empresa, ubicada a Todolella i dedicada al muntatge de trencadís, inicia ara la cerca de personal per a conformar els torns de treball. El Pital Aero és una nova empresa creada per l'Ajuntament de Todolella que naix amb la finalitat de crear llocs de treball estables a la comarca dels ports gràcies a unes propostes i acords amb una empresa taulellera de la província de Castelló. Actualment es troba cercant el personal. No és cap ximenera perquè també he ha gent que a Todolella fan una fàbrica de manisetes. No? És un muntatge de trencadís o de malles, el que s'emplea per fer senefes o cosetes. És muntar no han de fer ni arena, ni grava, ni, ni fums, ni forns de no res. Eh? És, és una cosa molt senzilla i la gent pues, doncs, es posar-ho allà dins i anar-ho replegant i ficar un palet. Si se poden fer 300 metres, doncs 300, però que no són 3.000 metres al dia. Si són 300 ja seria un molt bon dia. Amb aquest projecte es crearan fins a 30 llocs de treball, molts d'ells adaptats per a persones amb alguna discapacitat i o risc d'exclusió social els turnos tenen que ser el mínim de 8 persones, eh, la cinta de treball, menys de 8, clar que se pot treballar, però no mm, algú fallaria, algú tindria que correr molt o algú no tindria material i seran entre 10 o 12 persones per un turno. En Quan aquest turno estigui cobert, pues intentarem fer les hores partides de 8 a 2 i de 2 a 10 i llavors podran treballar entre 20 i 24 persones i si encara hi més gent interessar i tinguin que fer tres turnos, doncs ja valoraríem a veure, perquè també té vendrà molt de encarregats i si es volen o no volen tindré tota aquesta responsabilitat i anirem bé. Amb la crisi provocada per la pandèmia de la Covid-19, l'activitat s'ha vist aturada. Tot i això, es preveu que el taller es posa en funcionament a principis de la tardor del 2020. En setembre vam començar, en setembre del 2019, i ja des de fa 15 dies o això ja tenim el CIF i tenim la legalització. A partir d'ahir hem posat en marxa el projecte, també el tenim redactat. Pensem a veure si el dia 1 podrem treure a licitació l'obra de fer el de, de, de poder acondicionar el que són els asseos, el vestidor, el menjador i una oficineta. El techo, aislar-lo, acondicionar-la. Si demà hi estaran 15 dies o això publicat, més dos mesos de fer l'obra, ens anirem a, al setembre o passat setembre. També volíem començar el dia 1 de setembre, doncs veiem que, que no podrà ser. Aquesta setmana s'obri també el termini per a presentar el currículum. És per això que des de les àrees de desenvolupament local dels ajuntaments de la comarca es donarà assessorament i ajuda perquè els interessats puguen realitzar els tràmits. Els interessats poden enviar el currículum a l'adreça del correu electrònic elpitalero.gmail.com. Una webcam permet seguir en directe el període de cria d'una parella de mifes a la reserva ornitològica del Riet Vell al Delta de l'Ebre. És una espècie protegida i de moment ja han eclosionat tres dels cinc ous que ha post la femella. Aquesta és una mifa i les seves cries que es troben a la reserva ornitològica de Riet Bay, al delta de l'Ebre. Gràcies a una webcam que ha instal·lat seu BirdLife, se pot seguir en directe les evolucions de la parella d'aquests rapinyaires nocturns i les seves cries durant el període de reproducció que aquesta temporada han tingut cinc ous, tres dels quals ja han eclosionat. La mifa és una espècie protegida, ja que tot i la seva àmplia distribució mundial, la seva població està baixant de forma acusada a l'estat espanyol. Segons segons BirdLife, la causa se troba en la radical transformació del medi agrari. La del Delta de l'Ebre és la novena webcam d'aquestes característiques que posa en marxa l'entitat per sensibilitzar i difondre el coneixement sobre aus de diferents espais naturals estatals. Les imatges en directe des de dins de la caixa Niu, que habiten les mifes al Delta de l'Ebre, així com de la resta de webcams, se pot seguir a través de l'adreça www.co.org barra càmeres barra. Ja es pot contemplar a Uidecona pel futur del territori, amb la pagesia i les oliveres, la intervenció artística del grafiter barceloní Rock Black Block, qui amb la seva tècnica ha expressat les seues idees, inquietuds i realitats del que ens envolta a moltes ciutats arreu del país. Ja en època de l'imperi romà s'acostumava a pintar les parets per expressar opinions. Dos mil anys després, de cona un altre element mil·lenari que està d'actualitat, l'actualitat, les oliveres, es veuen plasmades en este grafiti de grans proporcions que l'artista barceloní Rock Black Block ha pintat en la façana d'una casa. I m'agrada plantejar-la com una eina de comunicació col·lectiva. Intento recollir les sensibilitats i les inquietuds que hi ha en una zona i, i plasmar-les a les mateixes parets. Pel futur del territori, defensem la pagesia i les oliveres és el títol de l'obra. Artur va al servei del compromís social per reconèixer la tasca de la pagesia, les oliveres i les dones. Esperem que la gent del poble posi més, més ganes, perquè hi ha molta despreocupació. La gent entén això del camp com que és una cosa que ja s'ha acabat ja. Ja ho donen com a mort. Quatre dies han sigut necessaris per acabar el gran mural en un habitatge de la plaça Diputació d'Uidecona. Art lliure al servei de la causa. La festa del renaixement de Tortosa ha estat un altre dels set tresors de Tortosa escollits per votació popular en el marc previ de la capitalitat cultural catalana 2021 a punt de complir el seu 25è aniversari, els tortosins i tortosines se l'han fet seva i a dia d'avui constitueix un dels principals reclams turístics de la ciutat. La tercera setmana de juliol se celebra a Tortosa la Festa del Renaixement, l'esplendor d'una ciutat del segle XVI en què a partir d'una sèrie d'activitats de caràcter lúdic i cultural es rememora este període històric. Gran part de les activitats que conformen la Festa del Renaixement se situen al voltant del nucli antic, ja que és una zona que ens remet a aquesta època pel conjunt d'edificis emblemàtics i centenaris, com la Basílica Catedral de Santa Maria de Tortosa, el Palau Episcopal, el Reials Col·legis o les muralles del Castell de la Suda, de les avançades de Sant Joan o la muralla de Remolins, que delimiten el nucli antic. Que tinguéssim un esdeveniment com la Festa del Renaixement, que és de recent creació, i que justament tenim, anem a complir pues estos 25 25 anys o 25 edicions de de la Festa del Renaixement, la veritat és que mostra d'alguna manera la força en la qual arrelat entre la ciutadania i com la gent de Tortosa l'ha fet seua com, com un segell d'identitat i com un element, de, en aquest cas, de, de valor patrimonial. La Festa del Renaixement ha estat declarada Fiesta d'Interès de Turístic Nacional i Festa d'Interès Turístic de Catalunya. A més, la festa involucra més de 500 actors, 60 espectacles, 3.000 ciutadans vestits d'època, comerciants i tavernes. L'any 1996 es va dur a terme la primera edició de la Festa del Renaixement. La idea que va donar pas al projecte va sorgir com a conseqüència d'una iniciativa duta a terme pel Consell Comarcal del Baix Ebre. El Consell d'Historiadors i Tècnics van apostar perquè el projecte se centrés en el segle XVI, l'època del Renaixement, un període considerat de cadena a Catalunya, però de vitalitat a Tortosa. La Festa del Renaixement ofereix una gran varietat d'activitats i espectacles de caràcter lúdic i cultural, la majoria de caràcter popular amb animació i teatre de carrer, música i danses típiques de l'època, també hi ha espectacles fixos i de pagament, així com actes propis on participa bona part del teixit social i nombrosos voluntaris. I, per últim, els espectacles de caràcter infantil i més familiar que s'adrecen a este públic més restringit. Enguany els premis de la 13a edició Federico Mayor Zaragoza que porta el títol Salvem el planeta, actuem ara, demà pot ser massa tard, seran virtuals i homenatjaran a Montse Esteve, víctima de la Covid-19. Durant aquestes setmanes coneixeran de manera virtual els guanyadors de la tretena edició dels Premis Federico Mayor Zaragoza, uns guardons que aquest any homenatjaran a Montse Esteve, qui era la presidenta de l'associació Amigues i Amics Unesco i que al març va perdre la vida a causa de la Covid-19. Va ser una de les primeres víctimes a les Terres de l'Ebre a causa del virus. Enguany el concurs ha tractat en la creació de vídeos sota el títol Salvem el planeta, actuem ara, demà pot ser massa tard. En total se repartiran en forma de premis 5.000 euros. Un primer, segon i tercer premi per a cada categoria de 500, 300 i 200 euros, respectivament. Han participat escolars de les Terres de l'Ebre, de la província de Tarragona i Lleida, de València i Castelló. Els guanyadors se coneixeran durant esta setmana a través de la pàgina web www.unescotortosa.cat. El ciclista canareu del Movistar Edu Prades ja coneix el calendari que seguirà els propers mesos després de la crisi provocada pel coronavirus. El corredor del Montsià debutarà a la clàssica de Getxo de principis d'agost. Posteriorment té previst obrir la volta a Polònia i la setmana copi a Bartoli i algunes carreres d'un dia. Edu Prades ja coneix el calendari definit per la Unió Ciclista Internacional i pel seu equip, el Movistar, el ciclista Carareu debutarà a principis d'agost a la Clàssica de Ghecho i intentarà començar en bon peu esta temporada, atípica a causa de la situació provocada pel coronavirus. Prades té previst prendre part en la volta a Polònia, del 5 al 9 d'agost, i en la setmana Copi e Bartoli, que es realitzarà de l'1 al 5 de setembre. A més, estarà present a un bon nombre de clàssiques, com explica ell mateix. Són clàssiques que són del meu perfil, que m'agraden, són clàssiques per l Itàlia, plover a França les clàssiques de Canadà del World Tour i després també les clàssiques de Bèlgica, com siguen l'Amstel Gold Race, eh, la Lies Brasson i bueno, possiblement també tocaran algunes del TV estil Tour de Flandes o Roubaix, però bueno, ja veurem, aquestes sí que no són tant de les més característiques, però sí que m'agradaria fer un molt bé a, a i Amstel, en carreres que sempre m'ha agradat molt i, i apuntarem a, per arribar al màxim, al màxim nivell en aquestes carreres. Durant el temps de confinament, el corredor del Montsià va preparar-se a la seva casa d'Andorra. Posteriorment, va seguir la preparació fora del seu domicili per tal de poder arribar en les millors condicions físiques i mentals al principi de temporada. Cal recordar que Prades se va incorporar al potent Movistar a l'octubre del 2018, després de completar una excel·lent campanya a les files de l'Euskadi Múries. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 29 de juny. Que tinguem una molt bona nit.